Hola, molt bona vesprada. Els saludem des de l'hotel RH Bairena, en espa de la platja de Gandia. Així ja comença a notar-se les altes temperatures i ja comença a notar-se que s'anima l'ambient d'aquest hotel perquè és molta la gent que el tria com a allotjament per a passar a disfrutar de les seues vacances. Però, com diem sempre, nosaltres venim així... Ens agradaria vindre també per a prendre un bany a la piscina fantàstica, aquesta o la Infinity Pool de dalt en la terrassa, però venim ací a treballar. Anem a parlar avui, a centrar el programa parlant dels nous càrrecs de responsabilitat en el Departament de Salut de Gandia. I ens, concretament parlem de dues persones que ocupen, estrenen responsabilitat. I aquestes dues persones són dones. Eh, van a nos avui per a explicarnos com afronten esa nova responsabilitat, però darrere ja tenen una llarga trajectòria en l'àmbit sanitari, però com afronten esa nova responsabilitat? Perquè per exemple, eh, les dues són dones, però és que una d'elles eh, fa càrrec de la gerència del del departament de salut de Gandia i és la primera vegada en la història que esa gerència l'ocupa ocupa una dona. Els presente a les eh, convidades com a nova gerent del Departament de Salut de Gandia, Rosa Andrés. Rosa, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a nova directora mèdica d'atenció primària, Amparo Melchor. Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, dos dones que ocupen una nova responsabilitat en l'àmbit sanitari, en l'àrea de salut de, de Gandia. La primera pregunta, per a una per a l'altra, eh, com afronteu aquesta nova responsabilitat que no res, és des de fa uns dies que comenceu a, a desenvolupar-la. Sí, encara Rosa. estem més casament en la primera setmana. Bé, <laughs> bueno, pues la, es, bueno, jo personalment, ara després Sant dirà, jo l'afronté en il·lusió, en molta il·lusió, eh, tam, però quasi paral·lelament a la il·lusió, pues una certa part de, de susto, no? de dir és Clar. molta responsabilitat la que recau sobre, no sols sobre la meva persona i sobre l'equip que m'acompanya, que és una de les raons per les quals <laughs> estic així i, i és, pues, no sabria dividir, una barreja, molta no? il·lusió i, i, preocupació per la responsabilitat que, mm. que suposa, però des de sobte en una confiança plena en l'equip que m'acompanya. Sí, I ara parlant perquè suposa que Joaquim Minyana, mm. qui s'ha jubilat i ha deixat la gerència, haurà deixat el terreny ben, ben assentat. pues, bé, bueno, efectivament, eh, jo he estat formant part de l'equip de, de Ximó Minyana durant sis anys en un altre lloc, en este, este cas quan ell era gerent jo he estat en la direcció d'atenció primària i sí. bueno, pues, per mi ha sigut un mestre, evidentment, sí. i, i bueno, conté en la seva figura encara per a poder consultar moltes coses, evidentment sí, que sí. Així és. Bueno, eh, Amparo, nova directora mèdica d'atenció primària, ara parlarem de la importància de l'atenció primària, però tot un repte, no? Sí. <laughs> com l'afronta? La, sí. Home, pues és molt paregut a que ha dit Rosa. Realment, eh, per a mi és un repte nou, mm. és una altra coseta per a dir a veure si puc, en il·lusió, però realment és responsabilitat i i amb prou d'esforç. De tota manera, jo de veritat que si no fora en Rosa, no estaria en aquest moment així, ja ho sap. <laughs> I, I és més que res perquè pense que com a tot, en, en la primària, en els equips, en, en la direcció, en el que siga el treballar en equip, no és que suma, sinó que fa que, que es multipliquen els resultats. i la idea és intentar fer un projecte que intentem millorar el, tot el possible. Mm. Eh, el fet, ara anirem un poc a la importància, Isaac, perquè vull que no tardarem en tractar aquest assumpte, la importància no? de, de posar en valor l'atenció primària. Mm. Eh, el fet que sigueu dos dones que ostenteu aquesta responsabilitat, ja teniu altres responsabilitats, perquè estem parlant d'un àmbit del sanitari que hi ha molt de personal eh, femení. És una de les professions que diuen feminizades, entre cometes però no estem acostumats a veure a dones en càrrecs de responsabilitat. Jo suposo que vosaltres sou conscients d'aixa realitat que afortunadament va superant-se, no? Pues sí, su suposo que sí, però bueno, jo no sé, crec que en aquest cas jo m'he vist formant part de l'equip la de l'anterior la sí. gerent i, i no sé si igual haver pogut estar jo així com algun company home, jo crec que ha sigut més pues, un, un grup de persones que, que sumem mm. i bueno, pues, quasi jo me vaig, donar, me vaig percatar que era la primera dona quan vau començar els mitjans de comunicació a dir-ho, no? vull dir que jo no li havia posat aquest punt, però sí, és de veres que cada volta n'hi ha més dones en, en, esta, en esta empresa, sí. en aquest sector i pues, bueno, pues és molt probable que, que cada vegada més estiguen ocupant llocs de responsabilitat, mm -hmm. és, és Cap, raonable perquè ja era hora que, que, es, que es valoraran els criteris objectius sense fixar-se en el gènere o sense tancar la porta pel fet de ser d'un gènere o d'altre. Tot això ja anem superant tot. Atenció primària. Estem parlant d'un àmbit de treball que les dues sabeu molt bé què és el que suposa. Eh, podríem dir que l'atenció primària no està valorada, parlem en general, per la societat, per la ciutadania, ja no només en l'àmbit professional, no està valorada com, com caldria, l'atenció primària, perquè és la primer, el primer contacte, mm. no? el dia a dia del jo pacient. Jo trobo que, anem a veure, tot és un poc una barretxa. Per part de la població, a lo millor no s'ha valorat prou professionals, però també és veritat que n'hi ha voltes que a lo millor no anem a dir la culpa és la ciutadania, sinó que a no, millor clar. són, han sigut els propis prof professionals que a lo millor no han estat a l'altura de les circumstàncies. I, i la barretxa eixa i, i que hem tingut uns anys d'hospitalocentrisme, vull dir que ha estat tot més basat en l'hospital perquè el pareix ser que la tecnologia, tot això és el que diguen que primen la salut, quan realment el que primen la salut eh, són els avis de vida, eh, els avis saludables, eh, l'atenció propera, el contacte amb les persones, les relacions socials, el contacte més humanitari, més humà sí. i més proper de les persones i professionals. I això és un poc l'atenció primària. Mm. eh, eh, vostè, Rosa, ha sigut fins ara eh, directora mèdica d'atenció primària del, del departament, no? Sí. El carrer que... Sí, recorda està fa uns... Poc, molt de temps ha estat eh, Jessica un... Carrec, sis, anys. anys. Durant sí. esos sis anys, Supose que sap perfectament del que estem parlant quan parlem d'atenció de, de primària evidentment. Pues eh, doncs és exactament el que ha comentat a, a Amparo, que és l'atenció la, és la que està més propera a les persones, que coneix a les persones en l'àmbit personal, però també en el seu àmbit familiar, en el context social, en el, en el, en el, poble on estan desenvolupant-se i que a voltes eixos, els hàbits, aquests actius en salut que n'hi ha en aquest poble, en aquesta societat, en aquest context en el que estan desenvolupant-se, van a influir molt en, en, la salut de les persones. Al sí. A lo llarg d'aquests sis anys el que sí que hem vist ha sigut no sé si és el moment d'entrar en, la pandèmia, com el tema de l'atenció primària ha tingut que, to, tots els àmbits de la salut en aquest cas, però també l'atenció primària ha tingut que fer canvis a una sí. velocitat de vèrtic per posar-se a, a disposició de la ciutadania per a atendre els malalts, però també per a fer proves diagnòstiques que no s'havien fet mai en la vida, per a buscar espais alternatius en els centres de salut. A anar a cegues, un poc. A, a cegues i ideant tots, tots els dies, obrir portes. Hem estat fa un ratet en, en un centre de salut i jo li diem, però aquesta porta s'ha obert a partir de, fer, de tindre que fer PCRs, perquè era una porta que no es gastava i, i els professionals han hagut de buscar la manera de sense que les persones entraren en el centre per no augmentar el risc, sí. poder-les atendre, poder-les diagnosticar i s'han buscat, a més de fórmules creatives per a l'atenció, també d'espais, de circuits, és a dir que sí que mm. si ha hagut algun àmbit, en, bueno, un dels àmbits que més han tingut que, que canviar o que, o que re, recrear-se o reorganitzar-se ha sigut l'atenció sí, primària. Sí, Adaptar-se al dia, ah, al, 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 dia, redia. Re de fet, jo no va treure el tema de la pandèmia, ah, perquè vostè no sé si com a directora no... de l'atenció primària vostè ha estat la responsable de coordinar el treball de gestió de la Covid-19 i, i tant d'Amparo com a Rosa van ser moments eh, que, que no sé, que per a res ens ho esperàvem, era imprevisible i treballar així dia rere dia eh, la premsa. Hem estat fent el ressò de les mancances, de recursos, la mancança de coneixements, de, de protocols fins i tot, de com reaccionar. Això és angoixós, ese dia a dia, no? Sí, sí amb... ha, ha sigut des <laughs> de la, des de la consulta. <laughs> jo, jo, de fet, eh, al principi de la pandèmia estava en un altre departament, però coordinant un centre, i és que ningú es pot imaginar que n'hi Un unes idees un poc de lo que es, es coneixia, però en la pràctica ningú te dia com tenies que fer exactament les coses i és que segur i d'ar i damunt estaven tancats, no teníem, jo recorde que la coordinadora d'enfermeria i jo, en trossos de, de paper de fer manualitats de les seues filles, van rotular tot el centre per a fer eh, a, com, com guiar a les persones, vull dir... Diferenciar els espais. Els yeah. espais, però a més utilitzant coses celofán de de casa de o sea, idean sí. tot a banda de protocol sobre protocol, quantitat de hores, la veritat és que es, hmm. no es pot contar. Sí, jo recordeixi eh quan van començaren a tindre que fer algunes PCRs algunes persones, recorden els inicis anar, un metge i una infermera al domicili perquè aquestes persones no podien eixir, es valoraven des de la porta, és a dir, a casa, i en, i en un dia podien fer 7 o 8 visites, per fer 7 o 8 PCRs. Això anava multiplicant-se a, a un ritme brutal sí. perquè en, en anar dissenyant-se espais, en anar buscant les maneres per a que condira més, per a fer-ho més ràpid, per a ha sigut, un, ha sigut un canvi brutal i després quan va vindre per exemple el tema de l'antigen que també el recorde que ja no era eh, replegar la mostra, portar se la al laboratori dos, eh, dos dies a lo millor per a saber el resultat sinó que ja era de forma immediata, sí, immediata, això va suposar un altre canvi però un altre canvi també d'organització dins de, mm. des de centres perquè junten això tenim que estar tratant doncs, algunes de les altres patologies que també estaven ahir i intentar que la foro no fora màxim, és, és a dir, que ha sigut, un, mm. ha sigut una època per a... Moments per a... Dura, que haver desitjat que no passaren, però no hem d'oblidar per a saber que encara ho tenim ahir, sí, encara sí. que comencem a respirar un poc, però sense baixar la, la sense guàrdia. Baixar la guàrdia. Amparo, llicenciada en Medicina i Cirurgia per a la Universitat de València, metge especialista en Medicina Familiar i Comunitària, doctora en Medicina i Cirurgia per a la Universitat d'Alacant, per què la medicina? No sé si recorda els inicis i per què va optar per este... Per este... Per aquesta sí, línia formativa. ni recorde quan vaig pensar que volia ser metge perquè és des de sempre que recorde, des de sempre. I, i realment a mi sempre m'ha agradat el tracte de les persones, vull dir, ajudar la gent, i m'ha agradat l'àmbit científic. Aleshores, el meu pensament va ser que, que això era la meva opció. Vull dir, ah. no em vas plantejar una altra. <laughs> I això era la que jo pensava que havia de ser. Mm. I en el cas de Rosa, llicenciada en Medicina i Cirurgia, per Universitat de València, especialista en Medicina del Treball, eh, ha treballat com a mèdica d'atenció primària d'urgència, eh, especialista en Medicina, com dèiem, de, de Treball. La mateixa pregunta, Rosa, per què? Si recorda, per què? Què li va motivar a estudiar? Doncs pues mira, jo recordo ser xicoteta i, i ja dir que volia ser metge. Mm. Ma mare ha sigut una persona que no ha tingut oportunitat d'estudiar, però ha, ha, tingut sempre un interès important per la medicina i sempre li ha sentit dir, si haguera ja pogut estudiar, haguera ja sigut metge. I jo, no sé si això o el que directament des de menudeta a mi, sempre ho he dit que volia ser més i quan a voltes recordo les dones del poble dir Ai, què vol... I què vols ser, enfermera? Jo, enfermera no, vull ser metge, perquè en aquell entonces, sí. com tu has dit molt bé abans, doncs els metges eren els homes, no? I les, enfermeres eren les sí. dones. Jo ho tenia clar des de, des de menuda. No tinc cap, eh, cap antecedent familiar que fora sanitari en, ah? en eh, la bueno, família. Ah, però tampoc diu cap antecedent. I... De fet, en ma casa volien que fos mestra, que era més fàcil, tenia, siguet, de fet, una reunió familiar i tot per a llevar-me-lo del cap. Reunió de crisi. Sí, <laughs> Disculpa, sí, però, Rosa, no, que no hi havia no, tenies que, que, que volies que tenia, metge. Que volia ser metge i no enfermera, jo ho tenia clar, no clar seguint ja xicoteta, això. I bueno, pues, quan va vindre l'oportunitat pues, vam poder seguir els estudis a Facebook, Bup, en aquell entonces es feia Bup, Cou, uh -huh. i ja n'hi havia nombros clausos, però vaig tenir l'oportunitat d'entrar en Medicina i bueno, pues, hmm. segut el caminet. Però, a més, no... jo suposo que això va ser el test universitari, però quan una s'incorpora ja al, al treball, en l'àmbit sanitari, no és que acabe la formació. En Medicina és un, una formació constant, de fet, Eh, Amparo tu has estat eh, com a docent en cursos i jornades en diferents àmbits de la de la medicina, però eh tanta Amparo com Rosa sabeu perfectament que això és una una constant actualització eh, pel que fa a la a la formació, no? Uh -huh. I i deu de ser així, si si uh -huh. en aquesta època de de Covid hem vist com dia a dia és que realment això ho ha pogut veure en la població, però els canvis que n'hi han Eh, a nivell científic són, són quasi diaris, vull dir, no dic quasi diaris, però tens que anar actualitzant, eh, valorant noves perspectives conforme la maduresa, no sol és de edat mental, sinó també a nivell laboral. Sí. I eh, n'hi ha altres àmbits com que també et poden agradar. Per exemple, jo vaig derivar un poc més al tema de paliatius, encara que som metge de família també he treballat molt en aquest tema i, i a formar-te més, a, a ser docent, perquè ser docent és com plantar la llavoreta per a que creixi més coneixement en altres persones. Sí. És a dir, és que és necessari és necessari mm. perquè nosaltres no som ningú és etern i, i necessitem que tot això fluïsca i seguisca i la manera de que pugui hi haver una continuïtat és, és eh, el que cada un pot aportar eh, donar-ho als demés o, mm. o compartir-ho amb més i és Així la docència. És. Mm. Eh, al principi jo feia referència i ho, ho, ho valoràveu d'aquesta atenció primària que moltes vegades eh, ens oblidem, no? no la posem mm. en, en, valor. I al respecte, jo no sé si també podríem dir que és el, el, el gran desconegut, el centre de salut pública eh, que durant la pandèmia va tindre una, una importància vital. Efectivament, la salut pública és pues, la tercera pata que diem, no? la part, estava l'activitat hospitalària, l'atenció primària, i la salut pública, la salut pública pues, és la gran desconeguda, ni, ni es veu moltes vegades. Ara, en el tema de la pandèmia, doncs, pues, ha tingut certa rellevància perquè s'han acarregat de, de controlar brots, de controlar contactes, però bueno, en salut pública eh, hi han ha diferents apartats i diferents però què, unitats. Però què seria la salut pública, per entendre'ns? Es, es dediquen a diferents coses, però el que, el, la salut pública, diguem, que quan no es veu és perquè les coses van molt bé perquè quan no hi ha infeccions alimentàries és perquè hi ha gent que està fent el control dels de, de aliments. Quan no hi ha legione legionela és perquè n'hi ha algú que està fent el control de la legionelosis. Quan no hi ha casos o bolses de sarampió és perquè algú està encarregant-se de, de que n'hi hagi unes cobertures vacunals importants. És a dir, que en certa manera la feina de salut pública té èxit o, o és, és més exitosa quan no es veu que es fa, però no per això tenim que de deixar de, con de conèixer-la i de reconèixer-la i de, valor i de valorar-la. Mm. -hmm. Perquè... Així és, Entonces, que clar, anem aprenent, no? un poc també en aquesta jerarquia podríem dir el protocol d'organització, uh -huh. tenim hospital, salut pública, atenció primària, que serien eh, els tres pilars no? de, de del, del treball en l'àmbit sanitari. Estem ja en la recta final d'aquesta xerradeta, la veritat és que és un, un plaer no? el, el conèixer a les persones que gestionen aquest treball que eh, afecta directament a l'atenció eh, que rebem, i que és la nostra salut en definitiva no? com, a, com a pacients. El passat dia de neu eh, del mes de maig es celebrava el Dia Mundial del Metge de Família. Eh, especialista en medicina familiar i comunitària, eh, Rosa també perfecta coneixedora d'aquesta qüestió. El, el mes de Familia, eh, el tenim ahí, en la atención primaria, de FED, en la atención primaria se ha creado un grupo de investigación, eh, investigación en la atención primaria del Departamento de Salud de Gandía, adscrito a la Fundación para el Fomento de Investigación Sanitaria y Biomédica eh, de la Comunidad Valenciana. Investigación relacionada a la medicina familiar, a la atención primaria. Mm, no se sé parla de cosa per cosa. Realment és que eh, la, la investigació en atenció primària porta molts anys, <laughs> el que passa sí. que no s'ha visibilitzat lo suficientment, però dins de totes les tasques que hem de fer, eh, el tema de, de evaluar protocols, evaluar noves teràpies, noves proves diagnòstiques, i ja no sol tema, sinó analitzar com tratem, com no tratem. La investigació en l'àmbit de l'atenció primària té molta tasca a fer i n'hi ha molta feta. El que passa és que normalment es visualitza més l'últim tractament d'una cirurgia molt, que, que s'ha de fer, Sí. però això no vol dir que probablement el que s'investiga en atenció primària té cobertura a més persones ah. I, i probablement les coses més hospitalars que són molt profitoses i molt importants són per a casos menys, menys quantitat de, de casos que en atenció primària, que sempre és com tot, més global. Així és. Eh, no volia jo acabar eh, esta xereta, Rosa, sense eh, fer menció, parlant un poc també de la investigació, són dos àmbits en el qual la investigació eh, està al dia. Estem parlant del càncer de mama i el càncer colorectal. Eh, vostè ha coordinat els programes de cribat d'aquests dos tipus de, de càncer, mama i colorectal. De fet, no fa molt que se celebrava el dia del, del càncer de colon i parlàvem amb, amb alguns especialistes la importància de, si una persona té més ja 50 anys o més, de fer-se les proves eh, senzilles, indolores, un o mateixa se les pot fer a casa. Eh, càncer de mama, colorectal és important. Doncs pues efectivament, Treball. dins del que estàvem parlant de salut pública també hi ha un apartat que és de promoció de la salut i de prevenció de la malaltia i una de les, dins de prevenció de la malaltia, dos de les més importants o dos dels programes més importants que es porten a cap és el de prevenció de càncer de mama, com bé dius, i de colon des de llavors convidar des d'ací a totes les persones que estiguen en el, en el grup Diana, és a dir, en l'edat que correspon, que en la mama és de 45 a 69 i en el colon és de 50 a 69, a que quan es criden, quan es envien la carta o quan es envien la cita, que participen. Jo respecte del tema del, del colon, voldria comentar que avui en dia és molt neta la prova sí. i molt fàcil de fer, me envien en un sobre a casa, en, en un sobre de correu normal, anem al centre de salut, la depositem i en molt poques dies tenim el resultat. I quan quan és negatiu i quan és positiu, pues doncs ja ens donen una cita per continuar investigant, no? Jo recorde en els inicis, quan es va, quan es, en l'any 2006, que estava pilotant-se el programa de càncer de còlon de la Comunitat Valenciana, on participaven tres departaments de Salut, en DENIA, Sagunto i, i, una, i un departament de València, en aquell moment la prova era totalment diferent, es tenien que prendre tres mostres en tres potets i després es llegien d'una manera molt més casera, per així dir-ho, que podia sí. ser suscepti, eh, subjectiva a la interpretació que es feia, bueno, d'allà sí, han, han anat produint-se millores, jo recordo mm. aquell temps pues, molt de, molt de carinyo, perquè era el moment en què estàvem posant en marxa, en marxa això, però bueno, tinc, que, tinc que dir que això ha canviat moltíssim, està molt més automatitzat, molt més net i per l'usuari és molt més pràctic i per supos convidar a tota, a tota la gent que està en edat de programa que participe que la prevenció és molt important. I si alguna persona que té més de 50 anys no ha rebut aquesta carta en el seu domicili, que vaig al centre de salut i que s'informi, que pregunte. Efectivament, que és, perquè moltes vegades les adreces no estan correctes, a lo millor se li està enviant és. la invitació no correspon. Mm. Sí. Moltíssimes gràcies. hem arribat a la, a fi d'esta xerraeta. Gràcies per atendre la nostra invitació, per venir-se al magazine, per conèixer-nos una miqueta més i visibilitzar la importància d'aquest treball i baixar un poc a, a peu no? de, de, la, de la gent que som de, de carrer. Rosa Andrés, Amparo Melchor, enhorabona per la, per la tasca, molta feina per fer, molta responsabilitat, sí. però ve que hi ha molta il·lusió, molta passió i molta voluntat. Moltíssimes sí, gràcies. És sí. gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Bairen en l'espa de la platja de Gandia. Esperem haver contribuït a que coneguin una miqueta més el treball que hi ha en aquest sistema sanitari. No? El Departament de Salut de Gandia està parlant d'aquest hospital, salut pública, atenció primària, espais diferents però tots ells necessaris i tots al mateix nivell. Hem parat amb les dues dones que estrenen aquesta responsabilitat. De nostra part, no res més. Gràcies per estar ahir i els esperem en el pròxim programa.